A Cultura i Patrimoni, el Pla d'Urgell estrenarà Cua d'Estiu, un festival d'espectacles de petit format que es farà cada divendres de setembre a Fondarella. Música i teatre serviran per donar a conèixer petites joies del patrimoni cultural i natural de la comarca. Aquesta és Cal Ros, la casa pairal que acollirà el festival d'espectacles de petit format que han organitzat a Fondarella la companyia Teatre de Butxaca de Mollerussa i la productora musical La Gata Roja de Castellserà. Relacionat amb l'entorn del Pla d'Urgell, fomentar la comarca i també una mica l'àmbit arquitectònic, cultural del Pla d'Urgell. Per això ho hem lligat amb Cultura i Patrimoni, perquè volem que totes les actuacions siguin en llocs que tinguin un caire. Teatre, música i titelles ompliran les nits dels divendres del mes de setembre. El festival, però, té vocació de continuïtat. Per això es programaran espectacles durant tot l'any, coincidint amb l'inici de cada estació. Cua d'Estiu donarà el tret de sortida aquesta setmana amb Tres Tango, un trio que sona així.